Las imágenes me imagino que hablarán por sí solas. Y apelar a la gente que sale aquí en los medios de comunicación, a ustedes que escriben artículos, pues eso, a saber que tenemos una responsabilidad delante de la gente, delante de los comportamientos, delante de las media insinuaciones, pues eso, que tenemos una responsabilidad porque somos y hemos de usarla. La lesió de l'argentí ha estat el contrapunt negatiu de la victòria del Futbol Club Barcelona per 1-2 a casa de l'Atlètic de Madrid, on els blaugrana han fet un excel·lent partit. Messi ha hagut d'abandonar l'estadi, ja ho veuen, amb crosses per una entrada dura que li ha fet el xec Ufalusi en el temps afegit quan l'àrbitre estava a punt de xiular al final. D'entrada, s'ha descartat que Messi hagi patit un trencament ossi i a les pròximes hores se li faran proves per establir un diagnòstic més concret. Mateixa alineació que contra el Panathinaikos amb només un canvi obligat, Maxwell per a Vidal, i amb un objectiu claríssim, anar a buscar el partit des del minut 1. L'Atlètic, amb el Kun a l'11 titular, ha pressionat molt amunt i ha dificultat la sortida de pilota del Barça. Quan la circulació ha estat ràpida, els de Guardiola han creat perill. En el 0-1 hi han participat els 3 davanters. Era el minut 12. Villa ha rematat al pal l'1 contra 1 amb De Gea. La jugada ha continuat. Pedro s'ha inventat una assistència perfecta i Messi ha definit amb finor. 7è gol de l'argentí en 6 partits oficials aquesta temporada. La posició del Barça en la primera meitat ha superat el 70%. L'Atlètic no arribava a porteria i ha marcat el gol de l'empat de l'única manera possible, en un córner. L'ha servit Simao i l'ha rematat sense posició Raúl García en el minut 25. Els locals, amb l'ajuda de la seva afició, han volgut que el partit embogís, però el Barça ha continuat fidel al seu estil. En el minut 32, també en la sortida d'un córner, aquest servit per Messi, Piqué ha fet de davanter centre per situar l'1-2, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. La segona meitat ha estat un recital del jove porter de només 19 anys de l'Atlètic, De Gea. Ha fet parades de molt mèrit, en xuts des de la llarga distància de Xavi i Pedro, i ha aguantat com si fos un porter de molta experiència en els cara a cara amb Villa i Messi. Si no hagués estat pel seu encert, el Barça hauria pogut aconseguir una victòria escandalosa. En tota la segona meitat, l'Atlètic de Madrid no ha rematat entre els 3 pals. L'afició del Manzanares, malgrat la derrota, ha acomiadat Iniesta amb una ovació quan ha estat substituït. Detall d'esportivitat. Res a veure amb Ufalusi. El defensa ha fet aquesta entrada terrible al turmell de Messi en una acció lluny de la porteria i en el temps afegit. L'àrbitre l'ha expulsat amb targeta vermella directa i Messi ha quedat estès amb un turmell molt inflamat. L'argentí ha hagut de marxar del camp en llitera i amb evidents mostres de dolor. El partit l'hem tingut controlat, hem sortit amb molta intensitat, hem tingut ocasions per marcar més gols, però sabem que davant teníem un molt bon equip, que estan en un bon moment, grandíssims jugadors al davant que ens han fet treballar moltíssim i sol així, jugant com hem jugat, podíem guanyar aquí. Nos vamos con una sensación buenísima, en un campo complicado para nosotros. Los pequeños detalles que a veces cometíamos errores, pues esta vez los hemos tenido controlados y contentísimos del partido que ha hecho el equipo porque creo que ha hecho un partido muy completo. Hem tingut moltíssimes ocasions, no haver estat pel seu porter haguéssim marcat més gols. Jo crec que hem jugat molt bé i aquest és el camí.